Gràcies, Secre. Bueno, un breu resum, perquè està bé recordar-ho. Què és l'Assemblea? L'Assemblea Ciutadana del Sentmenat és un partit que es va crear el 2015 a correcuita perquè vam anar molt justos de temps i que el que intentava era donar la volta com un mitjó a la política municipal, perquè els partits que teníem llavors no ens servien. No ho estàvem fent bé, és una evidència. Vam lluitar tots i totes contra el rellotge per poder vestir una candidatura, però ho vam fer d'una manera diferent, molt diferent a tots els altres. Ho vam fer de manera oberta, sense carnet, sense partidismes, on cada persona era un vot de manera assembleària i on tots i totes vam decidir no només la llista, amb unes primàries obertes on qualsevol persona del municipi tenia dret a vot, per tant no calia ser militant d'aquest partit per poder votar, sinó que vam crear un programa electoral, un projecte polític pel poble que a dia d'avui majoritàriament encara és viu. I això no és una bona notícia. És un programa que encara no està esgotat perquè en aquest mandat, desgraciadament, el nostre municipi no ha avançat. I no ha avançat no només en aquest mandat, portem molts mandats en què el municipi no avança. Com ho hem fet aquesta vegada? De la mateixa manera, companyes, de la mateixa manera, de manera assembleària, amb unes primàries obertes, on han participat 114 persones del poble, les que han volgut, han vingut a votar i han escollit una llista que ara ha estat presentada. I com estem treballant el programa electoral, el projecte polític, de la mateixa manera, de manera oberta, on tots els veïns i veïnes poden aportar el seu punt de vista i poden aportar el que pensen que és bo per Sentmenat. I seguim. Però jo ara us vull fer unes quantes preguntes, perquè cadascú a casa seva reflexioni. Venim d'una majoria absoluta de Convergència i Unió, amb 7 regidors. Una majoria absoluta que tots sabeu el que va suposar una alcaldessa que es va triplicar el sou, en aquells temps cobrava més que el president Montilla, una alcaldessa d'un poble com Sentmenat, que va contractar tècnics a dojo també amb uns sous que no podia suportar l'Ajuntament i que es va tirar a la piscina, amb una piscina coberta, que el que va fer és arruïnar les arques de l'Ajuntament. Des de llavors, i això va passar en un any, fins ara, que han passat 12 anys, en què ha millorat el nostre poble? Ens hauríem de fer aquesta pregunta. Tenim un poble net? Que cadascú s'ho rumiï, no doni la solució, no doni la resposta, que cadascú s'ho pensi. Tenim uns carrers arreglats, dignes? Tenim uns espais públics, uns pavellons en condicions? Algú de vosaltres ha anat a veure el pavelló de Can Palau? Algú de vosaltres es passeja pel Tèxtil Besòs? Mireu-ho. Com estan les nostres urbanitzacions? Normalment, els que vivim al nucli urbà no les visitem, però jo ho recomano. Perquè si el nucli urbà està fet un desastre, les urbanitzacions són tercermundistes. Us recomano que un dia agafeu el cotxe, aneu a Pedra Santa, aneu a Can Canyameres, aneu a Can Vinyals i veieu com estan els parcs, les places, els carrers, els edificis municipals. És el reflejo de l'alma. I portem 12 anys així, 12 anys seguits. Vàrem entrar al govern i crec que en un any vam fer molta feina. Segurament molta feina que no s'ha vist, però també d'altra que s'ha vist. Teníem una regidora de Medi Ambient i Medi Natural. Veu veure els que passegeu pel bosc la transformació que va tenir Sentmenat el primer any del mandat? Els que us agrada passejar, podíeu arribar a la Font del Bou caminant? La transformació va ser bestial. Vam fer una feinada. Els boscos es van dignificar d'una manera enorme. Vam obrir camins que portaven anys tapats i tancats i on no podia passar un simple ciclista.
Però això no és l'únic. Vam posar en marxa una recollida d'escombraries porta a porta, que no és un desig, és una obligació. Perquè ho sapigueu, la Unió Europea penalitza els municipis que fan malament la recollida i si no fem aquest tipus de recollida selectiva porta a porta, dintre d'uns anys, tots nosaltres no serem capaços de pagar el rebut, perquè s'elevarà, es triplicarà, es multiplicarà. Doncs aquest govern la té al calaix. Hem fet moltes altres coses. Jo us posaré alguns exemples. Jo vam arribar al govern i una de les coses que ens vam trobar van ser uns quants tècnics a la contra, polititzats. Per exemple, un interventor que ens feia la traveta cada cop que podia. Doncs bé, hi va haver un bon dia que ens vam quedar sense interventor. L'interventor és necessari per firmar, per exemple, coses tan importants com les nòmines dels treballadors. Només hi havia una firma, que era la de l'alcalde. Ens faltava la firma de l'interventor, ens faltava la firma del tresorer i no podíem pagar les nòmines. Doncs nosaltres vam anar a seure a la caixa i els vam dir que si fins que no paguessin les nòmines no ens traurien d'allà. I es van pagar. Per què? Perquè érem un govern valent, que s'arremanga, que té ganes de treballar, que vol transformar i que, per tant, vol tractar bé els treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Sentmenat, que porten molts anys sent bastant maltractats. I això s'ha de dir. A dia d'avui tenim un pacte infame del Partit Popular, el Partit dels Socialistes de Catalunya, però de socialistes ho podríem deixar una mica a part, i Convergència, que és el PDeCAT, que després serà Junts per Sentmenat, perquè cada vegada canvien el nom, aviam si així els casos de corrupció i les vergonyes les poden tapar. És molt divertit veure alguns plens com l'alcaldessa parla dels presos polítics i s'emociona i plora, i al costat hi té un regidor del Partit Popular i a l'altre costat una regidora del Partit Socialista que el que diuen és que els presos no haurien de sortir d'allà. És divertidíssim. Però nosaltres no muntem aquesta candidatura per això. Muntem una candidatura de gent del poble per treballar pel poble. Simplement. I pensem que som capaços, i hi ha molta feina, no dic que tinguem una vareta màgica i ho podem solucionar tot en un dia, però pensem que som capaços de tenir els carrers nets, pensem que som capaços de tenir els espais públics dignes, pensem que som capaços de fer parcs infantils on els nens puguin jugar i les joguines estiguin en condicions, pensem que som capaços de governar d'una altra manera. I de governar per qui? Doncs per les persones.